Et decideixes o què? Un moment. L'estic posant difícil, Si tu dius... Ja ho crec que sí. B5. Merda, tocat i enfonsat. Ara només et queden 2 destructors. Què passa? Calla! Veus allò? No ho fotis. És el que em penso que és? Jo crec que sí. Cago en tot. Des de quan fa que sella aquesta càmera? Vols callar, que potser té un micro d'Eric? Vés a saber si ens estan escoltant. I què fem? No sé, continua fent el que feies, si vols. Em casaré. No ens poden posar càmeres sense avisar. Oh, per favor, calla! Jo així no puc treballar. Calla! Per què? Tens por? Crec que se t'està acabant el paper. De qui tens por? D'ells? Confons la por amb la prudència. Només vull que m'expliquin per què ens volen tenir vigilats. A mi no molesta, Que no et molesta. No, si volen mirar que miri. Doncs tu sempre deies que si algun dia ens en posaven una, et queixaries. Quan he dit jo això? Doncs mira, ahir mateix ho deies. Jo no he dit mai que em molestés una càmera a mi. Molt bé, no insisteixo. Ho sento, però jo així no puc treballar. Perquè... Tenir-la aquí al clatell em posa nerviós. Tu creus que es pot fer alguna cosa amb aquesta pressió? Quina pressió. No et dissimulis, ara. Has omplert la safata dels Dina 3. Els Dina 3? Sí, els Dina 3 els has omplert. Des de quan em dius aquello de fer? Què vols dir ara? Soc un professional, jo. Què pretens? Fer-me quedar malament ara que ens miren? Jo? No. Aquí treballem tu. Tu tens les teves responsabilitats i jo tinc les meves. Fem la nostra feina amb rigor, netedat i professionalitat. Què t'empatolles tu ara? Tenim massa responsabilitat, oi que sí? Esclar, sí, molta. I ells tenen la barra de fotre'ns una càmera. És igual, és igual. Escolta'm una cosa. És com si no hi fos. Què? Que actuïs com si no hi fos la càmera. Vols dir? Mira. Pensa que si no fem res d'estrany, l'acabaran traient o l'acabaran apagant. Ja es cansaran. Però, Can, tu com saps que està engegada? El pilot vermell. Escolta. Escolta. Què? I per què ens espien? Doncs no ho sé. I si ho fan per informar els de recursos humans? Recursos humans. Corren rumors de que l'empresa vol acomiadar gent. No. Ho han de fer per seguretat. Si estan pensant en acomiadar-nos a nosaltres. I per què ens haurien d'acomiadar? Per posar-nos joves o gent que cobri menys. Ai, vols dir? Posaria la mà al foc. No ho crec pas. Aleshores, per què precisament han posat aquí la càmera? Perquè a les oficines del costat no en tenen. Ara que ho dius. Ens volen fotre al carrer, no te n'adones? S'està acabant el paper, hauré de demanar 2 paquets més, encara que tenen molts informes per fotocopiar. Demanen també per la impressora, que també s'està acabant. Sembla mentida, sí que hem treballat avui. Ui, sí, aquí sempre tenim molta feina. Massa responsabilitat, Oh, sí, moltíssima. però a mi m'agrada. Ai, a mi també. Això fa l'experiència. Sí, en aquesta oficina l'experiència és molt important. Jo crec que sí, i no tothom pot dir que en té. No, però nosaltres sí. És un factor que aquesta empresa es valora moltíssim. Sí, juntament amb l'eficàcia, l'ordre, la netedat, La disciplina, la professionalitat, el rigor, la seriositat, la puntualitat, la rapidesa, l'especialització, l'eficàcia, no, el reciclatge. l'eficàcia, sí. No, aquesta ja l'hem dit. Sí. Sí, crec que sí, És que és molt important, cal insistir-hi. La concentració. Oh, sí, la concentració és importantíssima. Ja ho crec que sí. Es pensen que és fàcil estar-se 8 hores seguides treballant. No n'és sense fàcil, però nosaltres ho hem aconseguit. Ens passem els dies capficats, concentrats en les nostres responsabilitats,
no són com la gran majoria, que la que saben que no els miren, deixen córrer les seves obligacions i es dediquen a perdre el temps en tonteries. Què? Què passa? Los xipletos! Ara que... Ben, mira, la feina de l'ordinador la pot fer qualsevol. Què vols dir? És veritat, el que tu fas ho pot fer qualsevol. Qualsevol! Jo sóc l'especialista en informàtica i ofimàtica d'aquesta oficina. L'especialista dius només perquè quan et van instal·lar l'ordinador et van ensenyar a tocar 4 tecles. Perdona, però aquí n'hi ha més de 4. Que potser saps fer servir el PowerPoint Què és això? o l'Excel. Quin és aquest? Et van donar el manual de l'usuari de l'Office i encara ni te l'has llegit. No, encara ni te l'has llegit. I què me'n dius del format PDF? Que potser saps fer servir el format PDF? Oh, tu tampoc l'has fet servir. Però en el meu cas és lògic. Jo m'encarrego de les fotocòpies. Ai, això no pot fer qualsevol, Qualsevol, dius. Tu creus que tothom sap graduar la llum, o fer una reducció al 50%, o una reducció d'una reducció sense perdre qualitat d'imatge, o més encara, una reducció al 65% d'una reducció al 50% d'una ampliació al 200% sense perdre qualitat d'imatge. Això no ho sap fer tothom. Doncs cada setmana se t'espatlla. La fotocopiadora se li espatlla quasi sempre. Bé, això és perquè és vella, i els superiors no poden canviar-la perquè suposaria una despesa massa gran pels temps de crisi que corren. I com jo s'ha arreglat, cosa de qual tu no tens ni idea de fer amb el teu ordinador, Tampoc s'ha espatllat mai, bé, segur que algun dia s'espatllarà. I aleshores, l'empresa haurà de crear un fet. Haurà de fer una despesa massa gran de temps i de diners que jo s'estalvia als meus superiors com a mostra de gratitud per la confiança que em demostren dia rere dia, mantenint el meu lloc de treball. Així que el senyor és el més eficient i el més seriós d'aquesta oficina. Doncs sí, Fins ara t'ho has fet a venir molt bé, només he dit la veritat. La veritat, curiós. Exacte. Volen veure una cosa? És... Què fas? Ui, ara veuràs. No, això no. No. Miri, miri, quina quantitat de dones despullades fotocopiades! Ja veuen en quina mena de coses perd el temps el meu company d'oficina i tot això corre a càrrec de l'empresa. I suposa una gran despesa d'electricitat. Doncs, si algú és digne de comprovar, de mantenir el seu lloc de treball, és ell. Suposo que a aquestes alçades ja no hi haurà cap dubte que qualsevol de vostès podran informar que... I de qui es pensen que són les originals? Què? Qui es pensen que porta aquí aquest material pornogràfic per tancar les bones persones, serioses i treballadores que hi ha a aquesta oficina? Malparit! Ei, i només ell. Oh, però tu te n'aprofites perquè saps que la teva dona et controla fins l'últim cèntim. Això és mentida! No, Un neverat! una merda! Un neverat, malparit! No! Ui, bo. Això és mentida! La meva dona no em controla. Ai, va, home, va, que tampoc n'hi ha per tant. Jo... Ella no em controla, això és mentida, no és veritat. Mira, no sé què m'ha passat, jo... no sé. Mira el que li has fet a la Débora. No passa res. Guaita, com has deixat la Vanessa? No, la mateixa està aquí. Mira per aquí. Tota destrossada. Perdona. Què faré jo ara? No, mira, escolta'm una cosa. Demà et compraré unes revistes i te les regalaré. Així no caldrà que les fotocopies ni res. Però és que a mi m'agrada fer ampliacions i reduccions i ampliacions de la mateixa. Saps què farem? Anirem a la botiga de la cantonada d'aquí baix i et podran fer fotocòpies en color. I allà et fan ampliacions, reduccions, tot el que tu vulguis. Pago jo. De debò? Sí. A més, serà millor que fer-les en aquesta andròmina, que només les fa en blanc i negre. Ets un amic. Perdona.
Què m'ha passat? Tot ha estat per culpa seva. Sí, tot per culpa seva. Estaven molt tranquils abans de que posessin aquí la maleïda cama. No sé per què ho han hagut de fer. Els donem massa importància. Sí, moltíssima. Segur que fan el mateix. És veritat. Al principi, vol fer veure que són treballadors. Fins que l'amo els deixa una mica tranquil. I després a viure la vida que són 4 A dies. fer la viu i sempre que es pugui. Oh, que no es pensin que són millors que nosaltres. Tots són iguals. Sempre es pensen que és una cosa excepcional. Oh, i es pensen a sobre que es menjaran el món. Que es fotin la càmera al cul i es deixin tranquils. Això mateix, que se la fotin al cul i que ens deixin tranquils, que aquí tenim feina. Ja ens heu mirat prou. Així no es pot treballar. Ho heu entès bé? Deixeu-nos en pau. Aquí tenim feina.